Bueno, primer de tot, agrair la presència de la directora general de Comerç, Artesania i Consum, Rosana, en esta visita a l'espai, una visita que la teníem pendent, ja que quan es va poder, o quan van fer l'apertura al públic en aquell moment, no va poder estar, així que agrair-li, que sobretot en aquests moments en què estem, i en l'agenda tan apredada que té, pues que ha tingut a bé vind i voré aquestes instal·lacions que recentment ja eh, ho van acabar, el van posar eh, ja definitivament en servei cap al públic, unes instal·lacions. l'espai que, com havem dit moltes vegades, pretén ser un lloc d'emprendiment que fomente la nova economia i la diversificació a la nostra ciutat, però que en un àmbit o en un sentit que no només siga localista, sinó que també a nivell comarcal. són unes instal·lacions en el que s'ha fet, eh, la subvenció ha sigut o s'han pogut arrematar a part de l'aportació municipal, però la gran majoria de quantitats s'ha sigut per part de conselleria i ja és una realitat i sobretot el funcionament ja l'estem vent, tot va molt bé, la ciutadania l'ha rebut d'una manera molt positiva i diem que ja ja tocava, ja era hora de tindre unes instal·lacions com aquestes i ara sobretot ha pues, el moment de potenciar-ho i treballar-ho molt més perquè eh, la realitat que ja és l'edifici el següent pas és la realitat, que així puguen eixir noves idees, noves accions i sobretot fomentar aquest ús de la nova economia. Bueno, per a mi és un plaer estar avui a en, en, en visitant aquest espai tan meravellós que, com molt bé ha dit l'alcalde Fran, és es un espai on, on es poden conjugar un munt d'empreses de que poden ser d'ací o de fora, tant és que jo inclús estic pensant que provincials, perquè realment tenim uns espais molt ben pensats, molt ben aprofitats, i que damunt va generar eh, sinergies en l'economia local, el que va fer que creixerà el vostre comerç i els vostres serveis. O sigui que no puc més que donar-vos l'enhorabona per haver eh, realitzat aquest espai per a fomentar l'emprenedoria i fomentar noves, noves maneres de, de, de concebir no? el que serà la nova economia I i la veritat és que esperem que, que això el que repercutisca és en poder crear nous espais de treball i, i, nous, eh, i nous treballadors i poder eh, actuar en, en baixar l'atur, que és el que estem treballant tots, aconseguir un empleo que siga ple i uh -huh. que totes les persones puguen treballar i viure en el seu municipi, que és el que pretenem. Pretenem crear espais d'emprenedoria per a que les persones no se tinguin que anar fora a buscar se un treball, sinó poder treballar en la seva ciutat i poder crear economia local per a poder viure pues, plenament feliç en totes les famílies, en tota la família i en els amics i en tot el món. ¿vale? O sea que estic molt contenta d'estar ací visitant aquest espai i espero que pronte puguem vindre ací les empreses a crear economia, que és del que es tracta. Gràcies.